I per últim recordar que això, que la setmana passada ja vaig fer una intervenció en el Consell de Medi Ambient denunciant que com a interlocutor no és vàlid ni ell ni l'equip de govern. La setmana passada vam mantenir una reunió que se'ns va convidar, no va haver reunió prèvia, no va haver un consens d'objectius que es anaven a demanar o quin era el tema que es anava a tractar. Se'ns va convidar al Departament de Política Territorial amb el senyor Manel Nadal i en aquella reunió ja estaven presents tots els membres de l'oposició, el senyor regidor d'Urbanisme, el senyor alcalde, el senyor Manel Nadal i dos senyors més, un era d'Urbanisme i l'altre de Mobilitat, però no som. En aquesta reunió es va tractar el tema dels veïns de la Tendera, es va ser molt prudent, es va demostrar la voluntat per part tant de l'Ajuntament com de totes les forces polítiques de l'Ajuntament de posar solució a aquest tema, a aquestes famílies que tindran sobretot l'impacte del quart cinturó perquè el tenen a sobre i desapareix al seu barri, i es va traslladar la voluntat per part del Departament d'estudiar vies de solució. Quan diem estudiar vies vol dir totes les vies possibles. Era una primera reunió on es tractava, almenys per part nostra, no sé si ells n'havien tingut més, posar sobre la taula lluvia d'idees, per dir-ho així. Tots sabem que en aquest tipus de reunions, quan no hi ha compromisos en ferm, perquè és estudi previ, per dir-ho així, s'ha de ser molt precabut i discret. Tot i així, al final de la reunió, se'ns comunica i se'ns diu expressament que hem de mantenir sobretot la discreció. Doncs l'endemà hi ha el Consell Municipal de Medi Ambient i el senyor alcalde fa una intervenció al principi del Consell de Medi Ambient i dona tota la informació que s'havia donat en aquesta reunió. Però a més, amb el punt que la dona com a compromís de la Generalitat. Jo, com que em sembla que si una cosa tinc és la prudència, i em sembla que els membres d'aquí en aquest moment també, no faré extensiu aquí. Es pot consultar les actes de Medi Ambient perquè també són públiques, les actes del Consell, i no faré públic fins a on va arribar l'extrem de la discreció del senyor alcalde. Perquè, vaja, no sé quin tros de la reunió es va deixar per dir, perquè allà ho va dir tot, a més ho va dir tergiversat. Evidentment, aquesta conducta, aquesta manera de buscar el protagonisme per buscar-lo, independentment de la sensibilitat que porta el tema, perquè part és enganyar la gent, perquè és donar expectatives a uns veïns de certes coses que no sabem si seran possibles, com la seva reubicació. No ho sabem, en aquests moments no ho sap ningú, i ell ho va donar per fet. Està donant expectatives a veïns que patiran a la seva pròpia cara les circumstàncies del quart cinturó, i ell s'atreveix a dir que cap problema, que tot, o sigui, ell ho soluciona. Doncs aquest fet el que fa és trencar o potser minar possibles relacions que es puguin tenir amb aquests departaments. Perquè si ja no sabem mantenir un àmbit de discreció o prudència, ja em direu a quina porta picarem i amb qui ens entendrem d'aquí en endavant. Perquè, esclar, s'esbaralla amb delegació de govern, tothom el menteix. Potser a vegades quan el món va contra tu, qüestiona't en algun moment si tu no estàs fent les coses com s'han de fer.